Tenen una vida familiar convencional. Quan la casa es queda sola, es tanquen a l'habitació i es vesteixen per treballar. Se van al seu racó, engeguen l'ordinador i comencen la jornada. ¿Y de dónde eres, cielo? Ah, ya has entrado alguna vez. De Madrid, ah, són webcamers, noies que ofereixen serveis eròtics i pornogràfics a través d'un xat online. Es connecten, apareix la seva imatge i esperen que els clients es vagin connectant. Hi ha dies que pots fer molt poquet, que poder... hi ha 20 o 30 persones i hi ha dies que poden connectar 100, 150 usuaris. Carla Pons és una actriu de cine porno professional. Per la crisi, les produccions de cinema han anat desapareixent. Pensa que aquesta és una bona opció, treballar des de casa com ella vol i quan vol, amb una empresa que li exigeix fer-ho tot legalment. Jo sóc autònoma, pago els meus impostos, el meu IRPF, el meu IVA... Jo és que saps què passa? Que m'agrada dormir tranquil·la la nit. La Sandra estava a l'atur i buscava ingressos. Ningú del seu entorn familiar sap que fa de webcamer. Només fa un mes que ha començat a provar-ho. És una cosa que al principi costa, però llavors penses, bueno, com no et veuen la cara ni res, pues bueno, t'atreveixes més, no? Estudiants, amas de casa, mujeres casades... Parejas, incluso. Si et demanen coses molt rares, pots dir que no, tranquil·lament, que sí que el té la marinera, <laughs> la qui no el perds, però tinc bueno, principis de lo que cap i no faré res de lo que jo no vulgui. L'opció li va explicar una amiga amb una filla. No trobava una feina amb prou ingressos ni amb horaris per conciliar vida familiar i laboral. La crisi ha multiplicat les webcàmeres. Jo, en una situació normal, si no hi hagués hagut la crisi que hi hagués hagut, això ni m'ho hagués plantejat siquiera. Les nenes que ho fan per necessitat, realment, que és una cosa que no els agrada, ho han de passar malament, eh? I no crec que puguin aguantar quatre anys fent aquesta feina. La Sandra pot guanyar entre 400 i 600 euros al mes. Treballa 4 hores al dia. Ho fa per una web d'una empresa catalana líder al mercat espanyol. La web li aporta cobertura legal i trànsit de clients. M'han arribat a oferir... Puh. Un mufaría para esta una anita mil mil euros a estas cosas, ¿no? Y I, i digo no, porque no. En primer que estoy casada y eso tiene muy claro. Aunque no lo reconozca, eh, el objetivo del cliente que entra mucho es conocer algún día a la actriz. A la actriz o webcamer o quien sea. Es su objetivo. Entonces, hay chicas que sí nos, nos consta de que alguna vez han quedado, pero normalmente nosotros, desde Actriz del Porno, recomendamos que no. Exacto, hay una línea, y si se pasa esa línea es peligroso. Però algunes empreses i professionals del sector alerten sobre les males pràctiques i adverteixen que són majoritàries. Molt sovint es prometen ingressos elevats i ràpids i, sobretot, treballar en negre. Al final, però, les noies acaben treballant sota greus condicions d'explotació. Estamos prácticamente seguros que el 95 o 96% del de ocio adulto de webcams en España es, es ilegal. Susana Lleñet és socia de la web Gente Amateur i ha denunciat repetidament les pràctiques fraudulentes d'altres empreses del sector, que apareixen i desapareixen. Les captan diciendo: no, con nosotros no tienes ni que estar dada de alta, ni tienes que cotizar, ni tienes que pagar impuestos ni tributar. El divendres és el dia en què es connecten més clients al xat. L'activitat es multiplica. TVO, TVO, revolución, revolucionada, total. Pues ¿Has visto lo que tengo para ti? Dir un dia bo de feina no ho saps mai, ni un horari no ho saps mai. El home és molt impredecible en aquest aspecte. La Sandra i la Carla acaben la seva jornada i continuen amb la seva vida familiar. Són webcamers, una professió que els últims anys no ha parat de multiplicar-se. Genís Corman, TV3, Barcelona.